sap què passa? Que quan entrem en campanya electoral, quan fem aquesta pregunta sobre el concert econòmic, tots els partits festegen amb el concert econòmic, després a l'hora de discutir veurem què passa amb el sistema de finançament. Vull dir que fins i tot el PSC no diu que ells estiguin lluny d'una cosa que s'apropi al concert econòmic, Convergència i Unió diu que estan a favor de tirar cap aquí, vostès també, i a l'hora de la veritat veurem què passa, perquè aquest és un sistema que s'acabarà negociant, evidentment, amb l'Estat, no? El que passa que és aquí on hi ha el canvi en el catalanisme. És a dir, el canvi també generacional del catalanisme vol dir nova valentia política, vol dir nous conceptes. Nosaltres som d'una generació que no va ser educada en el franquisme. Jo mateix vaig néixer just uns mesos després de la mort de Franco. I som una generació que no tenim els complexes que han arrossegat les generacions que han estat educades en el franquisme, que han liderat la política catalana. Moltes de les generacions que van viure sota el franquisme han batallat per aquest país sense complexes, però els lideratges d'aquest país han tingut un complex, han tingut por. Aquesta inèrcia a pactar-ho tot de seguida amb l'estat espanyol, cosa que ha provocat que l'estat espanyol ens hagi anat prenent el pèl sistemàticament, fins al punt que avui 3.000 euros per català l'any se'n van a Madrid i no tornen, és el que s'ha d'acabar en aquest país. I per tant ha d'haver-hi una nova generació que no tingui aquestes pors, que sàpiga mantenir una posició política, escolti, com la manté el senyor Ibarra quan es tracta de defensar els interessos d'Extremadura, o el senyor Chávez. És que aquí hem de començar a actuar com a nació i a defensar els nostres interessos. Aquesta no por que té vostè el portaria a liderar això en solitari, o entén que Esquerra Republicana necessàriament passarà perquè potser un de vostès sigui el secretari general i en canvi la presidència estigui en mans d'una candidatura d'una persona més coneguda? És a dir, quin és l'escenari de la renovació? Això podria passar, sí, perquè a Esquerra, en aquestes primàries que tenim el dia 7 de juny, es vota un president i un secretari general. Es voten amb urnes separades. La militància d'Esquerra, per tant, podrà escollir d'entre els 4 candidats a la presidència quin volen com a president. Òbviament nosaltres defensem i esperem que el Jaume Reñé que sigui l'escollit, i podran escollir entre els 4 secretaris generals aquell que vulguin per la secretaria general. Podria donar-se una situació podria ser president Ernest Benach, per posar un cas, i secretari general Joan Ridao, per tant, tal, o vostè secretari general i Joan Puigcercós president. Podria ser això. El que passa que fixis en una cosa, Esquerra Republicana estem fent un debat entre companys i companyes. És a dir, aquí a vegades... Companya una, no? Ruth Carandell. Sí, però el debat el fem entre tots. Llavors, o sigui, aquí no hi ha una qüestió d'adversaris polítics, no? A vegades s'ha magnificat, no? Vostè abans, quan començava l'entrevista, deia la pugna Esquerra, no? A mi això em sona estrany, perquè és el debat d'Esquerra o la decisió d'Esquerra. Això li sona estrany? Vostè creu realment... La pugna, no? Perquè sembla de púgils, no? Que no s'ha escenificat entre Joan Puigcercós i Josep Lluís Carod Rovira posicions diferents enfrontades en algun moment? Això ha sigut una mala visió de l'espectador o del ciutadà? No, en algun moment hi ha hagut alguna escenificació sortida... Perquè si realment no reflectís la realitat estaria bé que ho digués, no? Però també és veritat que això va ser fa un temps, des de que s'han posat sobre la taula les 4 candidatures i tothom ha ensenyat les cartes, el debat a dins d'Esquerra és respectuós. És entre companys i ha de ser en termes polítics. Abans hem estat comentant unes qüestions de fons. Què fem amb l'actual acord de govern? Què fem a les properes eleccions? Què fem a l'hora de traçar un full de ruta seriós i pautat cap al referèndum d'independència? I per tant hem de d'alguna manera rebaixar la intensitat del debat. Digui'm una cosa, perquè vostè diu que realment hi ha un fair play, que és una cosa que aquí Joan Puigcercós va garantir, també Ernest Benach, van dir que hi hauria diàleg amb els corrents crítics amb la direcció actual i van dir que farien tot el possible perquè la militància pogués accedir a totes les propostes. Joan Carretero va denunciar en aquesta cadira on està vostè que això no era així, que tenia dificultat per accedir a la militància, que no es fiava del vot per correu, que el 5% que reclamava per poder-se presentar li semblava un invent que s'havia fet a última hora. Vostè de totes aquestes coses en diu alguna, no en diu cap, està content amb com funciona, ha tingut accés a tot? És evident que... El 5%, vostè està d'acord amb aconseguir un 5% d'avals? Vam considerar-ho excessiu, ja ho vam dir. És a dir, el procés no s'ha de basar en recollir firmes, el procés el que hauria de fer és parlar de política i difondre les idees polítiques. Amb el tema del vot per correu tampoc ho vam veure clar. És evident que s'hagués pogut organitzar tot de forma més planera, de forma més consensuada, però ara ja estem en aquesta dinàmica. I en estar en aquesta dinàmica vostè té traves per accedir a això que vostè ha fet avui, no?
han presentat una campanya que inevitablement anirà pels mitjans, diguem, coneguts i oberts a tothom, però hi ha qui li interessa realment aquest debat és la militància i la gent que és simpatitzant d'Esquerra Republicana. La resta de població la informem perquè, a més, és un procés al qual no estem habituats. Vull dir, finalment un partit decideix, escolti, el candidat serà José Montilla, el candidat serà Artur Mas i el candidat serà qui sigui d'iniciativa, Joan Saura en el seu moment, etc. I en canvi Esquerra Republicana estem veient com la presidència i la secretaria general realment té tot aquest seguit d'opcions polièdriques. Vostè té accés a la militància per poder enviar els missatges? Aviam, des que s'ha aprovat el reglament del Consell Nacional tenim alguna facilitat més, però també és evident que aquells que d'alguna manera estan més articulats al voltant de l'estructura de sempre del partit, doncs hi ha tota una sèrie de